No, perquè vas de Halloween i ja ha passat, Aurora. M'és igual. No, t'és igual. M'és igual, a mi m'agrada, però ja està. Ala. Ala, vinga, una, dos i tres. Hola, família! Benvinguts un dia més al canal, nosaltres som... La Mar! I l'Aurora! I avui us anem a presentar tot el que m'han regalat pel meu aniversari! És una mica tard, perquè va ser finals de setembre, sí, però bueno. Sí, però és que saps què passa? Que ens ha enganxat amb molta feina. Amb la Halloween. Halloween. La Halloween, que encara que hagi passat, podeu anar a veure-ho, eh? Exacte, però jo tenia moltes ganes de compartir les coses que m'han regalat amb tots vosaltres. I mira, això que m'ho ha regalat l'Aurora... Explica, Aurora, què m'has regalat? T'he regalat uns rotuladors, aquests són del Posca, que van molt bé. Són rotuladors d'aquests de pintura acrílica, que per fer dibuixos lineals i això, doncs va molt bé. I aquests són de porfarina! I per què m'has regalat? Què farem? Què farem per mi, per fer-lo servir jo? Pèrdola! I ja veurem si te'ls deixaré. No, que els he fet servir per... Els he regalat perquè puguis fer moltes coses. Lo tuyo... En fi, no, mira, igual. Don igual, que no m'importa. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Doncs això, que us ensenyo, mira, això, ara després us farem un plano que us acostarem més. Estan tots ben... que jo no sé si és necessari tant de plàstic, Aurora Bassany, no sé perquè, no potser sé. Té alguna explicació, tipus que la pintura es conserva millor o alguna cosa. O que no es destapen a meitat de camí, o així, jo què sé. A saber, el cas és que, clar, venen amb aquesta mena d'estuig, va superbé, jo els faig servir aquests estuixos moltes vegades, però tots i cadascun d'ells, senyores i senyors, venen... amb el seu plastiquito. Obro, Ens per obrir. Obres per obrir. Ah, mira, encara, quina pinta tenen per dintre. Doncs pues mira, són així, aquí. Estic aprenent, Que sempre faig així, Són d'aquesta manera, té pinta punta d'aquestes, i llavors ens has de... Això no ho feu, vale? Però ho estàs fent aquí, Aurora, no? Amb un paper, per lo menos. Aquí. Ai, la mare, però serà possible... Aurora, aquí no. No, ho estic fent aquí. Aurora, que t'estic veient, com estàs dient que no estàs fent? Agafa aquest paper. Ja està, llavors que això... Iu. Exacte, entra la tinta... Bueno, la tinta, pintura, I la pintura. Sí. La pintura, ja està. Llavors això posa que en les superfícies poroses, com el paper, el madera, tela, roba i així, és permanent. Sí. I llocs, pues, vidres i així, pots agafar després una tovallolita, el qual o així... O sigui que amb això podem pintar els vidres, podem, quan fem la decoració de Nadal, podem provar-los una altra vegada amb superfície de vidre... Bueno, vale. Doncs això ha sigut el regal que m'ha fet la meva germana i després, a més, hi havien... Què? Després, a més, m'han regalat això, nena. M'han regalat els The Illusions Paints de Ranger, de la meravellosa Diane Ripley. Molt maca ella, molt... Mega molona de mola. Mega molona d'això. Me'ls vaig triar jo, els... Sí, vam dir, regalem això, però tu vas i tries tots dos. Mínimamente. Aleshores, són d'aquestes que són xupi mega molones i no... Això... Tu això, perdona, no. Jo t'ensenyo això i tu em dius quin color és. Marrón. Quin color és? Blau-gris. Quin color és? Verd. Doncs verd, no, senyora. Bolica, una cosa així. No, senyora, perquè això és el Dirty Martini. Aquest, perdó, anem per ordre. Aquest és el Baby Night. I, ai no, els deixen així com perquè ja la pintura surti més. I aquest és el Dessert Sand. O sigui, tu... Bueno, una cosa. Passa'm el color de la sorra del desert i quedes tope de faixa. Bueno, aquest, sorra del desert, bueno. Bueno. Aceptamos pulpo. El Dirty Martini... És que no, jo... Quina pinta té el Dirty Martini? Martini sucio, jo què sé, un senyor que sigui Martini que no es dutxa, i a mi no, què? Home, no, tonta lava. És Martini a l'aperitiu. Bueno, però o algú que sigui Martini que no es dutxi.
I aquest, el Night by Me, by me no sé què vol dir. Ni jo tampoc. Baby pues, Night, ho posarem Night, aquí, sí. Ho buscarem i us ho posarem aquí sota, perquè aquí així sabeu el nostre nivell, aquí, nivellasso. Doncs això, aquestes tres pintures, que ara veureu què farem, perquè les provarem fent una preciosa manualitat de scrapbooking, i aquesta, que he de fer-vos una confessió, l'he estrenada. Oh! Sí, sí, perquè clar... Resulta que li vam fer l'altre dia un regal al Colombino. El Colombino, la nostra mascota, li va fer un regal... A la casa de Queen. A la casa de Queen. Que és un altre peluche. Exacte. I jo mirava això i deia, és que jo vull fer aquest regal amb això. Perquè això és una pintura... Més que una pintura... O sigui, un vernís. És com una mena de vernís, entre moltes cometes, hologràfic. Tu pintes allò pel damunt i queda hologràfic. I jo mirava allò i deia... I al final vaig sucumbir. Però va quedar molt mono. Va quedar superxulo. Si posarem alguna foto per aquí, així, per tu veig. Sí, sí, el que farem, de fet, nosaltres, el Colombino es va fer fotos. Aleshores, el que farem nosaltres és fer una mica com el regal que li vam fer a la casa de Queen, i el que farem serà utilitzar això per fer aquí un... És que li diuen totes les paraules scrapbooking són en anglès. Però farem una manualitat aquí, com un marc de fotos, ¿vale? Però això es diu un layout. ¿Vale? Aleshores nosaltres sí, ara... Traiem, sí, que li he deixat aquí enganxat sí, jo també. A la taula. Li traiem això perquè ja m'explicarà. Sí. Això ho hem de mirar abans. Li he fet així com de... No s'ha visto. Doncs a veure, mira, jo et dono, mira, pel fondo i per la superfície, és una mica més gran això, però no importa, no? Ja ho retallarem després. Sí. Et dono això, i ara el que farem és, jo m'he deixat algunes altres coses aquí que no les hem presentat perquè no són regalos, això ja són coses que nosaltres teníem, però que ens serviran per fer aquesta manualitat. Aleshores, a mi m'agrada molt enganxar, sobretot, quan són coses, atenta. Atenta. És que la Mar sap més de scrapbooking i jo sé més d'altres coses. De otros menesteres, ¿vale? Tu saps de mejunjes i tal. Doncs resulta que si tu vols que una cosa, un pegament, et duri molt de temps, molt de temps, molt de temps, el paper et duri enganxat perquè ho vas a penjar a la paret, perquè és algo que estarà en ple moviment, jo utilitzo aquesta cinta de doble cara. No una altra, perquè no totes funcionen. Aquesta. Aquesta. Ladies and gentlemen. Ja ho posarem a baix, quina és. Sí, sí, perquè aquesta, de veritat, jo n'he provat un fotimer. Mogollón pompero. I perquè no quedi, perquè a vegades sí que vols un pegamento d'aquests líquids i tal. Doncs amb el paper fa... Sí. Llavors queda, ves quan queda tot el paper així com arrugat. Exacte. A la cinta de doble cara no fa això, no fa... No fa. Però no totes funcionen igual. Aleshores, jo el que faré, nena, vés agafant-te tu la tira. Jo agafaré aquí, sí, no, i aniré marco, posant... No? Fem un nen, fem un marco. Jo li faig el marc i després li poso entremig, depèn, una o dos. Depèn, si no estic molt generosa a les bandes, que a vegades tinc moments de poca generositat, li poso un parell pel mig. Una mica depèn de com em piqui, sabeu? Perquè és que aquestes coses de vegades... Es como te pica. Esto es así, nena. I així les hi hem explicat. Sí, vull dir, una vegada es diu, no, s'ha fet així... Sí i no. O sigui, hi ha vegades que tot és... Perquè això ha de ser exactament així, que no sé què, que no sé quantos, doncs pues no. És que clar, la vida, noia, no és, nois... No són unes matemàtiques que 2 + 2 són 4 i tot sempre és igual. Ja ens agradaria. L'alteració de los productos altera la forma. No! El orden de los factores no altera el producto. Pues a vegades sí. En la vida real, sí. Que jo faré el mateix. Aquí, així. Sabeu el que us vull dir? Vinga. I ara el que farem... Molt bé, noia. Ara el que farem, doncs, evidentment... Treure la cinta. Exacte. A veure, treure la cinta. Treure la pell, no? Diguéssim, com pelar-ho. Pelarem.
Te'n recordes, la mama, quan era petita? Us pelo! Us pelo! Això era quan les mames podien dir aquestes coses, sabeu? Sí. Quan nosaltres, per exemple, li inundàvem la casa. Una vegada vam obrir l'habitació, hi havia dos dits d'aigua. Va ser ella. Perdona, no. En fi, la pobra dona. Hem sortit molt bé, nosaltres. Hem sortit molt ben apanyades, home, després de tot. La nostra mare també, déu-n'hi-do, eh? Ho porta bé. Vale, doncs ara ja està així. Sí, però és que de casta le viene el galgo. O sigui, no, no vam referir. No, no, aquí calladetes. Doncs ara aquí el que farem, amb... o sigui, s'ha de ser precís. I us explicaré. Prolijo. Aquesta cinta ho enganxa tot. Vale? O sigui, no hi ha possibilitat de recol·locació. Tal com col·loquem això, aquí quedarà. Jo ho faig així. Zo. I zo. És que ella sap. Sabeu el que us dic? És que ella sap. Farem així. Jo trec la llengua aquí. Estrellita, estrellita. Doncs ara queda tal qual així. Bueno, que així també amb els bordes aquests, així també. Sí, jo ara ho estava pensant i dic, igual... Bueno, no ho sé, ja veurem com al final de tot, ja veurem que si els bordes aquests, les voretes... Borde! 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 Clavat. Així tot el dia, així tot el dia, és que jo amb aquesta germana he de conviure. Mira, només et diré una cosa. Saps que ens hem deixat, Reina Mora? Què? Doncs algun recipient per posar la pintura. Saps el que t'ho vull dir? Doncs ara farem... Oh, edició! Exacte. I jo trauré això i l'Aurora farà... Oh, edició!